Si haguessis nascut en una altra terra, podries ser blanc, podries ser negre. Un altre país fora de casa teva i diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega. Tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosca espardenya. O aniries nu, perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes o no tenir llibres ni saber de lletres. Podries menjar coses llamineres o només crostons eixuts de pa negre. Podries. Per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes. I ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. Si vols ajudar, la Sant Ramon de nit és l'oportunitat perfecta. Vine i fes camí per la solidaritat.